Hola, bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgó. Avui sóc a Tarragona, a la plaça Corsini, a la plaça del Mercat. De fet, en un raconet que ens hem posat aquí perquè és que fa molt de vent. I per parlar de la iniciativa per Nadal Cap Infant Sense Regal, som amb els organitzadors de l'acte, amb l'Àlex Hernández, que és membre de la xaranga Toca Bemolls, i amb el Josep Maria Martí, membre del Club Maginet. Àlex, la iniciativa per Nadal Cap Nen Sense Regal compleix 5 anys. Ens pots explicar de què va? Bona tarda, Cristina. Un plaer, sobretot, i moltíssimes gràcies per voler-nos entrevistar i donar-nos l'oportunitat, no, d'explicar a la gent, no, als vostres oients, perquè coneguin, no, aquest esdeveniment que estem fent. Com bé deies, és el cinquè any en què organitzem aquest esdeveniment. Va haver una petita aturada durant els 2 anys més forts de la pandèmia, el 2020-2021, i va néixer aquesta idea, aquest projecte va néixer el 2017. Va ser un projecte que vam voler pilotar la xaranga Toca Bemolls perquè teníem la idea de fer un acte benèfic. Teníem ganes, no, de tornar a la societat, no, doncs, tot el que ens estava donant, no, per la implicació de la ciutat de Tarragona en les nostres actuacions, el seguiment que ens fan, no, a les forces que ens donen, no, i volíem fer alguna cosa a nivell benèfic per retornar-ho a la societat. No. Aquí sabíem també que hi havia un públic molt específic que per nosaltres és el públic per excel·lència, que són els nens i les nenes, i sobretot a la ciutat de Tarragona. És un públic hiperexigent, és un públic molt ambiciós perquè a més és supersensat, perquè són les persones que si els agrada el que fas t'ho diuen i si no els agrada també, i per nosaltres sempre ha estat un repte, no? Convèncer un nen o una nena de com fem les coses i de que s'ho poden passar bé amb nosaltres, no? Llavors, amb aquestes dues idees clares, no? Doncs vam contactar amb el Club Maginet el 2017, perquè a veure, és una entitat molt arrelada a la ciutat de Tarragona, molt de prestigi, que es dedica a fer activitats expressament dedicades, no?, pels nens i nenes de la ciutat de Tarragona, i no hi havia millor entitat per poder fer un acte d'aquestes característiques, però no sabíem què és el que volíem fer, no? I llavors va ser gràcies a l'Anna Mula, no?, que en poc descansi, i sempre la recordem a les nostres actuacions i en el marc dels nostres projectes vinculats a Per Nadal Cap Infant Sense Regal, doncs, que va tenir aquesta idea magnífica, no?, de ajudar els Reis Mags, els Reis de l'Orient, perquè tots els nens de la ciutat de Tarragona tinguin el seu regal per Reis. Parlem de la iniciativa Per Nadal Cap Infant Sense Regal, que impulsen tant la xaranga que Toca Bemolls com el Club Maginet. M'agradaria saber ara, Josep Maria, exactament quina és la implicació que té el Club Maginet i què aporta en aquest projecte. Mira, el Club Maginet, com ha dit bé l'Àlex, i gràcies a ell que s'explica molt bé, el Club Maginet va néixer l'any 61, tenim molta implicació a nivell, sobretot infantil, amb actes a la ciutat. Llavors, com s'implica el club? El club s'implica amb la col·laboració a l'organització de l'acte, i després també aportem nosaltres els nostres cascgrossos per donar una mica d'ambient a la festa que farem el dia 23. I a banda, com tenim mandoll amb els Reis, ens posem en contacte amb els Reis i són els Reis els que vindran allí a l'entitat Joventut i Vida a fer l'entrega dels regals personalment als nens de la ciutat. En aquesta iniciativa, no, la xaranga Toca Bemolls i el Club Maginet ajuden els Reis a repartir regals, no, perquè tots els nens, precisament els nens de famílies vulnerables, també tinguin regals durant aquestes festes. Per fer-ho, estan venent unes butlletes i es farà un gran sorteig amb actuació aquest dia 23, aquí a la plaça Corsini. Veritat, Àlex? Sí, fa uns dies ja... El projecte bàsicament consisteix en el que hem anat fent durant aquests darrers anys, no? I el que fem és posar a la venda 1.000 butlletes per participar en un sorteig de moltíssims premis, no? Comptem amb moltíssims col·laboradors que han volgut posar el seu gra de sorra per fer, doncs, aquest acte, doncs, més interessant per la gent, que col·labori, no? I que aconseguim vendre totes aquestes butlletes, no? Doncs sortegem, per exemple, una panera gentilesa de Mercats de Tarragona, una altra superpanera de Bon Preu, un pack de vins de Bodega Gerard, un pack de vermuts a Miró, un Balbes Cambiar en productes de la tenda Bòboli. En definitiva, un munt de premis que fan que, doncs, que la gent tingui ganes, no, de participar.
Però clar, el premi més important és aquest, no? El poder ajudar-nos a nosaltres a recaptar molts diners per tal de donar un cop de mà als Reis de l'Orient, no? Llavors, farem el sorteig el 23 de desembre, després d'una actuació, com comentava el Josep Maria, a les 12 del matí. Començarem després del Carrilló i tan bon punt acabem l'actuació, la intervenció dels capgrossos, doncs farem el sorteig en directe com cada any, i que no pateixi la gent, que nosaltres, bueno, estem venent butlletes i apuntem noms i cognoms de les persones amb el número de telèfon, per tant, que si toca i si no s'ha pogut venir el dia de l'esdeveniment, el 23 de desembre, que no pateixi, que estarem en contacte per repartir el regal que correspongui. I com podem comprar aquestes butlletes? Doncs aquestes butlletes s'estan venent al preu de 2 euros cadascuna, per tant no hi ha cap excusa, un preu super popular, i les venem de moltes maneres, contactant amb el Club Maginet o amb els membres de la Xaranga Toca i Molls, a través de les nostres xarxes socials. Es poden comprar en qualsevol de les nostres actuacions, per exemple el divendres per la tarda estarem tocant per l'Eixample de Tarragona en un acte organitzat per la Via T. En aquells moments es poden comprar vendes o inclús butlletes, o inclús també en el dia de l'esdeveniment, però cal comprar-les ràpid perquè s'esgoten, eh? Doncs ja ho sabeu, aquest dissabte al migdia aquí a Plaça Corsini, just després que soni el Carrilló, aquesta campanya per Nadal, Cap Infant Sense Regal, que organitzen tant la Xaranga Toca Bemolls com el Club Maginet. Veniu, que podreu guanyar un munt de premis i sobretot ajudar que tots els infants de Tarragona puguin tenir un regal per aquest Nadal. Moltíssimes gràcies a l'Àlex Hernández, membre de la Xaranga Toca Bemolls, i al Josep Maria Martí del Club Maginet, i nosaltres ens veiem a la propera furgó. Adeu!